Un llibre que recomanem des de la llibreria Va de Llibres és El jugadors de whist, del Vicenç Pagès Jordà. És un autor conegut, català, de l'Empordà, ha tret diversos llibres. El que passa és que aquest el recomanem perquè és un llibre molt especial. És un llibre que té una història, el que passa que no comença i acaba, sinó que és una història del protagonista, es troba immers en... és un home d'uns 40 anys, 40 i llargs, que la seva filla es casa i dintre del casament comença a pensar en tota la seva vida, en tots els episodis de la seva vida que ha passat, ja siguin tristos, siguin contents, i llavors el, veu que el temps se li ha tirat a sobre, intenta com atrapar-se una mica en el temps, però veu que se li escapa entre les mans. Dintre d'aquest llibre, llavors hi ha les històries de quan era jove, passen a Figueres, enmig de tot el que era el castell de Sant Ferran, de tots els carrers de Figueres, fa referència a tots els carrers també, i bars, música inclús de l'època, i la història va endavant i enrere, o sigui, té flashbacks enrere, torna al casament una altra vegada, una altra enrere, torna al casament una altra vegada. Hi ha també una història una mica obscura d'una mort que va haver-hi d'un amic seu, per una història paral·lela a la vida de quan ell era jove, i crec que és força interessant perquè és una novel·la així una mica pop, que la gent d'aquesta edat més o menys pot arribar a disfrutar molt. No li busquin cap final perquè no el té, simplement és la reflexió que ell fa mateix amb la vida que ha fet fins ara i amb la vida que es troba ara. Amb la seva dona no s'entén massa, amb la seva filla no, encara s'entén menys, i amb el seu futur gendre encara s'entén molt menys. I bé, té punts humorístics sense ser d'un humor molt hilarant, però amb una visió una mica àcida, còmica. Fin del Santiago Monteagudo, de l'editorial Acantilado. És un llibre que ha sigut la sorpresa una mica d'aquests últims parell de mesos, perquè és la primera novel·la del Santiago Monteagudo. És un treballador, és un obrer, i va escriure aquest llibre, i la veritat que és un llibre que creiem que està molt bé. Ha funcionat molt del boca a orella, i és una mica un llibre entre La carretera, del còmic McCarthy, que ara estrena en la pel·lícula, entre El manuscrit del segon origen, i una mica, un llibre una mica apocalíptic. No explico per què, perquè ja ho descobrirà el lector, i si no, no té gràcia. L'argument són una colla d'amics que fa anys, quan tenien 20 anys, es van trobar en una casa de colònies, un refugi, i van passar un cap de setmana en un refugi. I al cap de 25 anys, quan tots passen dels 40, van fer la promesa, bueno, quan eren joves van fer la promesa de que quan que a cap de 25 anys es tornarien a trobar tots una altra vegada. I sí, es troben tots menys un. Un que li van fer una mala passada quan era jove. Llavors, a partir d'aquí, els fets desencadenen en una història una mica tràgica, i arriba, els personatges estan en situacions molt límit, i veus la reacció de cadascú en situacions límit després de no veure's amb aquella gent durant 25 anys, i les relacions entre uns que hi havien, que són les mateixes que hi ha 25 anys després, però portades al màxim quan els hi comencen a passar unes coses estranyes que passen. En donen la culpa a l'altre, el que no ha vingut, el profeta, però després deriva tot en una història una mica kafkiana, però que està molt bé. El títol és lo millor del llibre, Fin, perquè el que llegeixi sabrà per què, perquè al final és el fin, i et dic, és un llibre d'aquells que quan comences a llegir et manté tota l'estona i no pots deixar-lo, t'atrapa, aviam què és el que els hi passa a aquella gent. I bueno, us el recomano perquè passareu una bona estona. És de l'Acantilado, però és de lectura fàcil, no és de l'Acantilado pur i dur, allò que costen de llegir, sinó que és una novel·la que es llegeix molt ràpidament i que en gaudireu tots.